Era la nit de Reis i la neu queia damunt de la barraca de la família Os. El petit os no podia dormir. Estava molt nerviós perquè havia demanat als Reis una bicicleta. A més, sentia els roncs del pare, que s'havia dormit mirant la televisió, i a fora s'escoltava la neu com queia damunt de la teulada. El petit os, per molt que ho intentés, no s'adormia. I de sobte va sentir una fregadissa a la finestra. Els Reis! Els Reis estaven allà. El petit os va tancar els ulls molt fort, i va començar a pensar: estic dormint. Clar, és que sabia que si els Reis el veien despert no li deixarien la bicicleta, no? Però pensant en això, estic dormint, va sentir encara més cops a la finestra. El petit os va obrir els ulls i amb el cor encongit va apropar-se a la finestra. I amb molt de compte va obrir la finestra i va mirar a fora. I no hi havia els Reis. Hi havia un animal que era com un pingüí i tenia els ulls petits, diminuts i de color negre. Aquell pingüí estava plorant. Ai, tinc molta por! Aquí fora fa molt fred i se senten udols de monstre! El petit os va dubtar si ajudar-lo o no, perquè els seus pares sempre li deien que no parlés amb estranys, però mirant els ulls del petit pingüí va pensar que sí, que l'havia d'ajudar. Li va oferir la pota i el va fer entrar dintre i li va dir: això sí, pots estar aquí dintre, però a dormir, que avui és la nit de Reis. Els Reis? No sé què és això dels Reis. No? El petit os li va explicar el conte de Reis. I només començar amb les primeres paraules, el pingüí es va dormir. El petit os, quan es va veure dormint, el va tapar amb una manteta i li va posar un coixí perquè dormís bé. I després ell també va caure rendit. Amb els primers raigs de llum, el petit os es va despertar i el pingüí va seguir dormint. El petit os va anar fins a l'arbre i sabeu què hi va trobar? Sí, la bicicleta! El pare i la mare es van despertar, van arribar els avis per menjar el tortell, van seure tots i van començar a menjar tortell i xocolata, i quan tots tenien el nas tacat de xocolata desfeta, el petit pingüí es va despertar. I quan va aparèixer per allà, el pare, quan el va veure, va dir: oh, un intrús! I després la mare va dir: ai, que és estrany! I l'àvia va dir: ai, però per on deu haver entrat? I finalment l'avi va dir: ai, l'hem de fer fora! No, va dir el petit os, que és un amic meu i jo vull que estigui aquí amb nosaltres celebrant els Reis. Hi va haver un silenci, però després la mare va dir: si és així, que es quedi amb nosaltres, va dir la mare. El pare va oferir-li tortell i xocolata desfeta. I els avis hi van estar d'acord. Però el petit pingüí va començar a plorar. I ells no sabien per què plorava. Bé, no plorava ni perquè tenia mal de panxa, ni perquè no li agradés la xocolata, ni perquè no li havien deixat cap regal, com es podien imaginar ells, no? Sabeu per què plorava? Plorava de felicitat. Sí, perquè havia estat molts dies sol i passant fred, i ara estava amb una família i menjant tortell. El petit os se'n van recordar que sempre que es queia i es feia una mica de mal, l'àvia li bufava molt suaument la ferida i va dir: faré el mateix, li bufaré les llàgrimes, i li va bufar molt suaument. Em voleu ajudar? A veure, a la 1, a les 2 i a les 3. Una altra vegada, va.
I una tercera. Aleshores va passar una cosa extraordinària, i és que les llàgrimes del pingüí van començar a volar. Sí, com si fossin bombolles, bombolles de sabó, que els hi volava pel cap. A més, la neu que queia a fora, de sobte que es va quedar parada i el sol va entrar per la finestra i va il·luminar tota la barraca amb tots els colors de l'arc de Sant Martí. I vet aquí un pingüí, vet aquí un os, aquest conte ja s'ha fos.